Que bé. Doncs mireu, us vull donar la benvinguda amb aquesta formació. És una formació molt breu. Són quatre dilluns de 60 minuts que parlaran de bullying i a mi m'agradaria oferir-vos eines pràctiques per superar el bullying i potenciar el bon tracte als centres educatius. En aquest espai jo procuraré donar-vos el màxim d'informació molt clara, molt senzilla, molt estructurada, perquè la idea de que sigui pràctic per mi em sembla fonamental, no? Que pugueu sortir d'aquí i durant aquesta setmana que ve ja aplicar algunes coses, no? Són quatre dilluns d'una hora, però d'entrada us certificaran 6 hores perquè es pressuposa que hi ha una feina extra perquè nosaltres puguem aplicar-ho. Aquest curs suposa un repte i és que apliquis el que t'estic suggerint, valoris el resultat, llavors ho rectifiquis. I això implica que d'alguna forma et demanaré que entenguis, però que adaptis el que farem aquí a la teva aula, perquè no és el mateix estar a primària que a secundària, per exemple, o estar a educació infantil, no? I aquí jo m'he atrevit a posar a implicar, perquè jo soc un suïcida. Llavors he pensat que era bona idea que les 250 persones que esteu inscrites en aquest curs doncs impliquéssim un altre profe, que no tindrà la certificació, no? Que no es faci il·lusions perquè no està apuntat i les inscripcions es van tancar quan van veure que n'hi havia 250 persones, es van tancar immediatament. Però impliqueu-los. Impliqueu-los perquè en lloc de 250 serem 500. Vol dir que hi haurà un munt de classes. I a més tindreu un company, tindreu una companya amb la que comentar coses. Potser teniu sort i en aquest curs l'esteu fent amb algú. Si l'esteu fent amb algú és fantàstic, perquè llavors adapteu, apliqueu i reviseu d'una forma conjunta, no? Dir-vos que al xat jo aniré penjant com es diu ara, un formulari que podeu clicar i podeu obrir. I jo us agraeixo moltíssim els que esteu al xat i acabeu de donar suport a la gent que no escolta. Diu, mira que no tinguis el so desactivat, que jo sí que estic escoltant, vale? I és que a vegades, quan hi ha moltes persones, és difícil d'estar al xat i respondre a temes tècnics, més quan jo no soc molt tècnic al respecte. El que sí que us demano és que, si no heu signat el document que acabo de penjar, el signeu, perquè és la forma de demostrar que sou aquí i us donaran la certificació. Aquesta formació de 4 dies l'he plantejada en 4 passos. I no és un pas per dia. Avui farem 2 passos. Avui parlarem de sensibilització i de fer un pacte per a una escola sense violència. Avui és el punt de partida. Perquè jo crec que o l'escola fa un pacte per declarar-se escola sense violència, amb intenció de ser violència zero, o si no, és una cosa una mica complicada. La nostra feina serà una feina individual i donarà un resultat, però no serà el mateix. Per tant, hi ha una feina que jo us proposo ara que no us feu il·lusions, perquè si vosaltres esteu apuntats en aquest curs d'una forma molt individual, que jo us demani sensibilitzar el claustre perquè algun dia el claustre assumeixi com a pròpia la necessitat de que l'escola sigui violència zero, doncs si vosaltres heu vingut aquí individualment, aquesta sensibilització de l'escola pot trigar 2 o 3 o 4 anys. Jo vaig ser cap d'estudis d'una escola durant uns quants anys i me'n vaig adonar que les innovacions a la meva aula les podia aplicar d'un dia a l'altre. És a dir, jo comprenia una cosa i allò ja ho podia aplicar el dia següent. Però quan volia que fos un tema de claustre, quan volia que tota l'escola ho tingués clar, doncs calia un treball de 2 o 3, a vegades 4 anys. Per una altra banda, és quan el treball no és individual, sinó que és col·lectiu, és molt més ferm. Tu pots marxar de l'escola i allò continua. En canvi, quan tu fas una aportació molt útil, però no és d'escola,
quan tu canvies d'escola, allò es perd. Per això, en la sessió d'avui, jo us demanaré que us plantegeu la possibilitat d'anar sensibilitzant l'escola amb aquesta idea de val la pena que nosaltres ens posem atenció al bullying, no? I per tant fem un pacte d'escola sense violència. I aquestes escoles amb negreta és el que farem avui. I per tant parlarem de com fer-ho, parlarem dels cicles de la violència, parlarem de la fase de com s'aprèn el bullying, perquè hi ha una forma d'aprendre'l, parlarem d'enfocaments per resoldre el bullying, parlarem dels errors habituals, parlarem de com fer aflorar la violència i el proper dia sí que parlarem d'eines de prevenció. Llavors jo crec que farem com a mínim un dia i mig, un dilluns i mig o dos dilluns, parlant de coses que nosaltres podem fer per prevenir la violència als nostres centres escolars. Però com a mínim el quart i últim dia farem eines d'actuació. Perquè jo crec que ens hem de treure del cap la idea fantasiosa i errònia que quan nosaltres fem prevenció no existirà bullying al nostre centre. Nosaltres el reduirem molt, però els conflictes sempre existeixen. I a vegades alguns d'aquests conflictes s'enquisten i es converteixen en maltracte habitual, es converteixen en bullying. I per la qual cosa nosaltres, com a professionals, hem de tenir eines per si això succeeix, que òbviament succeirà molt menys si fem prevenció, però si succeeix, saber com tractar-ho. Per tant, ara ja heu vist la globalitat del curs i a partir d'aquí nosaltres ja podem continuar, no? Jo us demano, en la mida del possible, que si en algun moment veieu que no m'explico bé o el que sigui, doncs simplement obriu feu una pregunta al xat, jo de tant en tant procuro mirar el xat, o obriu el micro i pregunteu. Una persona pregunta si el Power s'enviarà. En realitat, tot el que hi ha al Power a continuació, sí, ho puc canviar, el puc canviar, sí, no hi ha cap problema. Però ja veureu que simplement és un guió perquè jo no em perdi i ja està. Perquè m'agrada, quan tenim només 60 minuts, un ha d'anar molt al gra, no? I la primera idea és la idea de definició. Què és bullying? Què és maltractament? Des de la meva opinió i des de la definició de bullying, no es tracta d'una agressió, no es tracta d'una baralla, no es tracta d'una falta de respecte, sinó que es tracta, bàsicament, d'una col·lecció d'agressions que són continuades contra una persona o un grup de persones concrets. Si no és contra una persona o un grup de persones concrets o no és una cosa regular o continuada, podem parlar de falta d'educació, podem parlar d'agressió, podem parlar de baralla, podem parlar de moltes coses, però no de bullying. Per tant, un cop que hem situat això, ho dic perquè si no, a vegades tendim a banalitzar el terme bullying. A una persona li envien un missatge per WhatsApp que és, francament, sobrer i diu que em fan bullying. No. Ha estat una vegada i no és continuat i no és sempre contra tu. És una vegada d'una persona que ara abordarem perquè és una oportunitat per aprendre. Però no és maltractament, no? I moltes vegades ens sembla, o alguns professionals, algunes persones, tenen molt clara la idea del bullying com un espai on hi ha agressió física, on hi ha, o potser hi ha amenaces o coaccions, i això és bullying. No tinc cap mena de dubte, eh? Però jo crec que ens oblidem d'aquella part del bullying que és més habitual i sovint se'ns passa, no li donem tanta importància. No parlo de vosaltres, parlo en general, com a institució educativa. I és l'aïllament, l'exclusió, el bloqueig, ignorar algú. Quan es fa d'una forma continuada cap a una persona, és maltracte, és bullying. Vull que us imagineu vosaltres el claustre
quan una col·lecció de persones simplement us ignoren sistemàticament. La vostra autoestima, la vostra percepció, seria una percepció de maltracte. I si això és continuat, podríem parlar de bullying, podríem, en el cas de les persones adultes, un lloc de feina, parlaríem d'assetjament laboral, d'acord? Però és el mateix del que pateixen els infants, amb una diferència que jo crec que és molt important. Els infants no tenen gaire informació, de tal manera que per una estructura psicològica dels infants, els adolescents i moltes vegades els joves, tendiran a culpar-se del que els està passant. Nosaltres, com a adults, podem entendre que un altre professional o un grup de professionals a l'escola ens ignorin, ens facin el buit, fins i tot menteixin i diguin rumors sobre nosaltres que no són certs. Nosaltres sabem que això és maltractament. Però un infant pot arribar a pensar, i és allò que és més habitual, que si li fan és culpa seva. Ho dic perquè quan nosaltres preguntem a les persones com es deu sentir l'infant o l'adolescent que està patint assetjament, tothom explica coses que són molt importants. Però se'n salta en una que és bàsica. Tothom explica coses de l'estil de jo em sentiria indefens, em sentiria trist, em sentiria angoixat, em sentiria mal de panxa, tindria insomni. Això és el que expliquem. Però com a adults, poques vegades se'ns acudeix... poques vegades se'ns acudeix... Faig un muteo. Poques vegades se'ns acudeix a donar-nos que un sentiment dels nostres alumnes quan pateixen maltracte és la culpa. I per això no parlen. No parlen perquè ells són culpables, des de la seva perspectiva. No parles perquè ells han fet alguna cosa. No parlen perquè és un fet que tothom és normal. I per això no el peguen, per això no l'insulten, per això no l'ignoren. Però a mi m'ignoren perquè hi ha un motiu. Jo tinc la culpa del que m'està passant. I si jo no tingués la culpa, d'això se'n parlaria a l'escola. Però com que moltes vegades els docents no caiem en la, com a institució, les escoles no cauen en la necessitat d'explicitar que és el maltracte i que la persona maltractadora no té la culpa, la persona maltractada no té la culpa, la víctima no té la culpa, i que, per tant, té dret a demanar ajuda. Perquè a tots i a totes ens pot passar en algun moment, com que això no ho explicitem, la culpa s'enquista. No? Aquí jo he parlat una mica de definició i abans he parlat de la inevitabilitat dels conflictes. A l'escola sempre en tindrem. Fixeu-vos que a l'escola, sempre a l'escola de primària, arriben infants que no saben llegir i escriure. I no ens horroritza, simplement els ensenyem a llegir i escriure. A secundària ens arriben joves, ens arriben adolescents que no dominen bé els problemes matemàtics, francament, o no dominen bé la comprensió lectora i no ens esgarrifem. Simplement ens plantegem com podem ajudar-los. Molt bé. Els conflictes són inevitables i nosaltres ens hauríem de plantejar com ajudem els adolescents, els joves, els nostres alumnes a resoldre els conflictes que tenen. Si jo no tinc una eina concreta perquè els alumnes resolguin un conflicte, els estic exigint que ells sàpiguen com es resolen. I això, per infants de 7 anys o de 14, sovint... És un somni, és un excés, és una cosa que no és possible. Avui no, però en la propera sessió sí que parlarem de formes que podem ensenyar als nostres alumnes a resoldre conflictes. Avui l'única intenció que tenia era posar-ho sobre la taula. Igual que ensenyem a llegir, hem d'ensenyar a resoldre conflictes. Creure que perquè van passant els anys
I els anem dient, això no ho faci, ja està bé, dóna-li un petó. Caca de vaca, caca de vaca. No és gaire útil. En canvi, quan donem eines concretes, jo crec que abordem bé les coses. No? I tanmateix els conflictes estaran sempre. Si no, mireu el claustre. És que, clar, sempre hi ha conflictes. Quan no és un nap, és una col, i si no és una ceba. I això és normal. En tot cas, el que ens cal és saber com abordar-los. No? Parèntesi. Jo fingiré que tots els membres dels vostres claustres són persones sàvies, sanes i equilibrades. Ja està. Aquest serà el punt de partida. Ho dic perquè a vegades hi ha persones adultes que formen part d'un claustre que quan tenen un conflicte, en lloc d'abordar-lo, fan mala maró. En lloc d'abordar-lo, se'l traguen fins que exploten, etc etc etc. I lamentablement, aquestes mateixes persones serien les que haurien d'ensenyar a ajudar conflictes, a resoldre conflictes. Per tant, però bueno, farem el que podrem. Hi ha una amiga meva, una companya d'escola, que sempre diu, con estos mimbres haremos un cesto, eh, Daniel? O sea que tira cap endavant. Pues una mica és això. Ai, perdó, hi ha una idea que me l'he saltada. I és que en aquesta sessió d'avui, que volia fer un marc en el qual poguéssim situar perfectament el bullying, a mi m'agradaria remarcar que no és un fet anecdòtic. De fet, hi ha un estudi que es va fer fa relativament pocs anys, el 2007, amb més de aproximadament uns 25.000 alumnes entre 8 i 18 anys. 25.000 són molts, eh? És a dir, les dades són concloents. I parlaven que aproximadament el 25% de l'alumnat havia patit o estava patint assetjament a les escoles. Dic el 25. És a dir, vosaltres podeu anar pel passadís del vostre centre i cada 4 classes penjar un gomet. En aquesta classe tothom pateix assetjament. Fas 3 classes més i a la quarta enganxes un altre gomet. És molt, eh? Ho dic perquè ens pot semblar que és anecdòtic i, de fet, durant molts anys a nosaltres, com a docents, ens ha semblat que eren coses de canalla, coses de nens, que són coses normals, que... I no, ni són coses normals ni són anecdòtiques. De fet, i això és una cosa que a mi em va cridar molt l'atenció quan estava llegint aquell informe, és que quan més petits són els infants, més probabilitat tenen de patir assetjament. Cosa que a mi em trencava la idea, perquè jo estava segur que era una cosa de secundària. Però, en canvi, un nen de 7 o 8 anys té 4 vegades més de probabilitat de risc que una noia, per exemple, a batxillerat. I el motiu és molt simple. Hi ha molts motius, no? El motiu és que nosaltres fem una bona feina. Això és un motiu, no? Però que encara la podem fer millor. Un altre també és que és precisament quan a principis de primària, a finals de segon, principis de tercera de primària, quan els nens i les nenes comencen a constituir la idea de grup. I moltes vegades en la idea de grup, sense voler, inconscientment, agafen una forma de relacionar-se que és insana, però que dona molta identitat de grup, que és contra Franco vivíamos mejor. És a dir, quan tu tens un enemic, quan tens un enemic, pots constituir una identitat de grup, et pots unir. I si no, fixeu-vos, jo no he estat al vostre centre, però moltes vegades fem amistat amb profes perquè hem tingut un conflicte amb algú i en contra de ens uneix. Això, quan estan a segon, tercer de primària, que comencen a constituir el grup, si troben un alumne, un nen, una nena, que pel motiu que sigui té poques habilitats socials, existeix una probabilitat molt elevada de que aquest alumne es converteixi en un boc expiatori. És a dir, en una víctima a la que carregar-se les culpes. I jo recordo, a vegades a classe, nens o nenes que eren bocs expiatoris i que algun dia ja havien tingut un problema i una persona de la classe salta, això ha estat fulanito, ho ha fet fulanita. I aquell dia fulanita no hi és.
Jo crec que això ho hem viscut tots. I estic parlant d'aquesta realitat, no? En tot cas, això no vol dir que, encara que es vagi reduint, a secundària el problema no sigui greu. Perquè a secundària el problema s'agreuja, encara que es redueix en quant a probabilitats. És a dir, si, per exemple, jo que sé, a tercera primària, un grup molt, molt més nombrós que a tercer d'ESO es pot apuntar a maltractar a un nen, anem a ignorar-lo, amb aquest no juguem, i 15 s'apunten, i a ESO això és molt menys habitual, els nois o les noies que a secundària tenen exercici amb bullying, tenen un risc elevadíssim de tenir greus problemes a la seva vida personal. És a dir, per exemple, hi ha un estudi que parla que més del 50% tindran, el 65% concretament, problemes legals abans d'arribar als 25 anys. La qual cosa ens indica que nosaltres hem de fer alguna cosa. I ara, quan abordi quines són les diferents peces del grup, hi ha una cosa que per mi és fonamental i que m'encantarà que vosaltres la tingueu superclara. No només volem ajudar les víctimes. Volem ajudar també les persones que agredeixen. I volem ajudar a totes les parts que estan implícites. I això implica també la resta de la classe, implica... Ho dic perquè, si no, podríem tenir una visió de que el bullying és salvar la víctima, ajudar la víctima. I sí, és ajudar la víctima, però també les altres parts. Perquè no pot ser que jo, amb 13 anys, amb 12 anys, amb 8 anys, que estigui agredint algú, no pot ser que jo... Que, no pot ser que es consideri que ja està. que jo agrediré sempre, que estic acabat. No, a mi se m'ha d'ajudar. Perquè si jo no sé relacionar-me, per favor, sóc al teu col·le, sóc el teu alumne, ajuda'm. Dóna'm un cop de mà, no? En tot cas, per tancar això de les dades i que no és anecdòtic, a mi m'agradaria remarcar que és molt important que nosaltres actuem per un motiu molt simple. No, bueno, per tot el que he dit, perquè a més ens posa la pell de gallina imaginar-nos a mi i a tu, a tots, ens posa la pell de gallina imaginar-nos en un lloc, en un espai on els nostres companys ens maltracten, ens ignoren, ens fan el buit. I no et digui, imagina't si a sobre els teus companys de claustre, pel passadís et coaccionessin o t'amenacessin o et ridiculessin o et trenquessin les coses. Però és que aniries al metge i agafaries una baixa. Els infants no poden anar al metge i agafar una baixa. Per tant, jo crec que és important que entenguem la gran importància d'ajudar-los. Però a part d'això, els estudis indiquen que més de la meitat de l'alumnat que pateix assetjament, és a dir, més de la meitat d'aquest 25%, acabarà desenvolupant alteracions cognitives. No podrà aprendre. Tindrà dificultats immenses en concentrar-se. Però és que és normal. Si tu estàs en un claustre i estàs compartint amb una sèrie de companys, que saps que si vas al lavabo t'esperen a la porta, vamos, jo no sé si tu estaràs molt tranquil·la al teu claustre. Per tant, és normal, no? Alteracions cognitives, estrès posttraumàtic o simptomatologia, o sigui, símptomes psicosomàtics. Més de la meitat, el 54%. I el que és més fumut és que, en general, no desapareixen amb el temps. I, per tant, tu has estat, jo què sé, a sisè de primària, t'han fet bullying, i a ESO et costa refer-te. I només el 46% d'ells et referan i començaran ESO com si fos un curs nou. Els altres vindran arrossegant la culpa. I s'entén el que estic dient, no? Per tant, aquí jo estava situant les dades. Situava les dades i, d'alguna forma, volia dir que ara és el moment. No són coses de canalla. Igual com nosaltres, en temes de gènere, hem començat, després de la Segona Guerra Mundial, va començar un corrent que ara és evident i imparable, encara que a vegades criticat, de que al marge del cos que tinguis, has de tenir els mateixos drets. És a dir, que és indiferent que siguis home o dona, siguis verda, vermella, siguis negre, mulato,
tens els mateixos drets, doncs jo crec que arriba un moment en què nosaltres a l'escola hem de dir, fins ara l'escola es permetien, o durant molts anys, durant decennis, s'han permès certes coses que ara nosaltres no volem permetre. I això farà que coses que fins ara estaven calladetes emergeixin. I semblarà que hi ha més maltractament ara. I no serà cert. No serà cert. Simplement serà que nosaltres el farem aflorir, el farem aflorar. És més, aquí hi ha una reflexió que jo crec que és molt útil pels equips directius. A vegades els equips directius s'equivoquen de mig a mig perquè creuen que han d'ocultar els maltractaments que hi ha a l'escola quan es produeixen. I això és un error immens, perquè nosaltres hem de dir a la nostra comunitat que els abordarem, que la nostra és una escola segura i que el fet de que els nosaltres siguem capaços de parlar d'ells i d'explicitar-los és perquè nosaltres tenim un compromís. I això ens diferencia de les escoles que callen. I per mi és un tema molt important, perquè és que si no ens acaba explotant la bomba a les mans, no? Això us ho deia abans. Aquí som unes 200 persones, jo crec que moltes les ho veureu en directe, ara som 100 i pico veient en directe, 150, que per cert, jo enganxo ara mateix, aviam si puc enganxar aquí, to everyone, enganxo ara mateix un formulari perquè si no omplir les vostres dades les ompliu perquè us donin l'acreditació. Tot i que jo sé que molts de vosaltres us importa un rave a les 6 hores i els punts, i el que voleu és tenir eines. Això ho havia dit abans. Feu tota la feina que pugueu, però a la mida del possible serà és millor que ho feu en grup. Per tant, jo avui us proposaré tota una sèrie de coses perquè, amb paciència, vosaltres feu coses amb el vostre grup classe. Però si podeu implicar el paral·lel a la paral·lela, molt millor. I si podeu implicar un cicle, molt millor. I si podeu implicar tota l'escola, encara molt millor. Però paciència, eh? Que tu vens amb una bona idea i a vegades triga mesos o anys a que es pugui concretar. Però jo sempre parlo de la pluja fina, una pluja fina que tu vas dient, i al final això va calant. A mi m'agradaria, en aquest dia de que nosaltres estem fent una visió global d'aquest tema, és suggerir tres lleis, sí, són tres lleis que s'apliquen, bàsicament s'apliquen sempre a l'empresa, però a mi m'agrada molt fer la seva traslació a l'escola. Perquè, mireu, tot el que aprendrem en quatre sessions, i clar, és que només seran 4 dies, 4 hores, ho voldreu portar a terme. Llavors, aquí jo us dono tres formes de fer-ho de forma molt simple. La primera és la llei de Parkinson. La llei de Parkinson diu que no importa el temps que tinguis per preparar una cosa, no importa el temps que tinguis per fer un examen, que el prepararàs el dia abans. Llavors, vist això, per favor, quan començareu a aplicar això? Aquesta setmana. Aquesta setmana. No espereu a tenir-ho preparat. Aquesta setmana. I això ajuda molt. Llavors, la segona llei parla del perfeccionisme. Si espereu a tenir-ho preparat perquè us surti perfecte, no ho fareu mai. Així que accepteu que aquest any provareu coses amb aquest grup que esteu ara, us sortirà regular, ho repetireu l'any que ve amb el grup que tingueu, us sortirà regular però una mica millor i d'aquí 3 anys ja ho dominareu. Sé que s'entén aquesta? I la tercera i última és la llei del 20-80. La llei del 20-80 diu que el 20% de les persones que condueixen un cotxe provoquen el 80% dels accidents. El 20% dels alumnes d'un centre treuen el 80% de les matrícules d'honor. Però el 20% treuen el 80% dels suspensos. Però el 20% de la gent d'un claustre provoca el 80% dels problemes. I el 20% d'un claustre provoca el 80% de les solucions. Ergo, no vulgueu ser perfectes, comenceu de seguida i centreu-vos només en el 20%. En allò que us sembli que més necessiten el vostre alumne. I deixeu la resta pel futur. Què s'entén?
A partir d'aquí, ja ho tenim. Els cinc actors del bullying. Des de la meva perspectiva, i per favor, res del que jo digui té per què ser veritat, us demano, per tant, que vosaltres arribeu a les vostres pròpies conclusions, però i valoreu el que us explico amb el que esteu vivint i l'experiència vostra a l'aula. Per mi hi ha cinc grans grups que estan implicats amb el bullying. Un, evidentment, són les persones que agredeixen. I aquestes persones que agredeixen, agredeixen per un motiu. Agredeixen perquè estan patint. Agredeixen perquè agredir apaigava, disminueix, tranquil·litza el seu patiment. La gent no insulta un altre, no pega un altre, no maltracta la gent si no té una ferida interior. I això ho podem veure en nosaltres, perquè el dia, a les vegades que nosaltres hem saltat contra algú, contra la jugular, era perquè estàvem ferits, era perquè ens trobàvem malament, perquè ens sentíem maltractats, insultats. És que s'entén aquesta idea? I això significa que necessiten ajuda. No poden estar exclosos de la nostra acció. El segon, i per tant, nosaltres parlarem de prevenció, i que serà la sessió següent i l'altra, però a l'última sessió, el quart dilluns, parlarem d'actuació. Dintre de les seccions d'actuacions, hi haurà actuacions d'ajuda cap a les persones que són agressores. No només perquè rectifiquin la conducta, no només entre cometes per castigar-les, sinó per ajudar-les, per sanar-les, perquè vegin que tenen una dificultat i puguem ajudar-les a resoldre-la. Els segons grans actors d'una situació de bullying són les víctimes. I les víctimes les tenim molt clares, eh? Jo aquí destacaria que les persones expertes divideixen les víctimes en dues parts, però jo no sé si és molt útil. Jo ho explico, però poso el meu dubte de que això sigui realment útil. I jo hauria d'haver tancat un telèfon, però crec que el tancaran ara, així que no hi haurà problema. Molt bé. Doncs la víctima es solen classificar en víctimes passives, és a dir, víctimes que reben aquesta agressió sense que elles mai agredeixin ningú i simplement la reben, ja està, perquè són gordes, perquè tenen grans, perquè porten ulleres, perquè són trans, perquè són mariques, perquè qualsevol cosa d'aquestes. I després hi ha les víctimes ambivalents, que a vegades agredeixen, segons els experts, buscant alhora ser agredides. Jo tinc els meus dubtes. En fi. Però, en tot cas, a mi una víctima necessita ajuda i punt final. I si agredeix en algun moment, necessita ajuda com a agressora, i si en algun moment és víctima, necessita ajuda com a víctima. Així que, de moment, tenim dos actors, els agressors i les víctimes. Anem als tercers. Els que saben que la violència s'està produint i callen. Molta gent pensa que aquest és el grup classe i els diuen que són neutrals. No, no són neutrals. Són còmplices. I quan jo els dic amb ells, quan ells reben el nom de còmplice, de cop i volta sí que els obren els ulls. Perquè de cop i volta se n'adona que ha estat el seu silenci el que ha permès que això continuï durant setmanes i mesos, a vegades anys. Així que aquests són els tercers. Ho dic perquè a vegades, quan nosaltres tenim un problema de bullying, sembla que tot es sigui només d'agressors i víctimes. I no, no. Aquí hi ha molta gent que ho sabia. Gent que ho sabia i callava. I per tant, cal fer-ho, perquè el que nosaltres no podem permetre és que les nostres escoles siguin un espai en el qual
els nens, les nenes, els adolescents, els joves, aprenguin que la indiferència és una forma sana de relacionar-se. La indiferència mai és una forma sana de relacionar-nos. Per tant, però fixeu-vos que dic una cosa que em sembla rellevant, i és que nosaltres, aquestes persones que ho saben, també necessiten ajuda. No són mala gent, simplement necessiten ajuda. Llavors, per una altra banda, hi ha el claustre. Perquè dintre del claustre, a vegades hi ha persones que minimitzen la violència. A vegades hi ha persones que els espanta i no tenen eines. I llavors prefereixen mirar cap a una altra banda o prefereixen abordar el tema d'una forma superficial, dir doneu-vos les mans, bueno, ara ja ho he arreglat, no? Doncs vinga, va, ara ja està. Però en realitat és des d'una impotència personal i professional, per tant, jo tinc l'esperança que aquestes 4 hores trenquin aquesta... I ho pugueu, si hi ha algun company o una companya que està en aquesta situació, digueu-li, mira, mira, per favor, mira això perquè et serà molt útil, o li traies i li dius, mira, de tal minut a tal minut, jo què sé, o li expliques o el que puguis, jo què sé. I l'últim són les famílies. Serà inevitable que de cada X anys aparegui un cas de maltractament a la vostra escola. Heu de tenir les famílies al vostre costat. Heu de tenir les famílies al vostre costat i això significa que les famílies han de saber que l'escola és una escola de violència zero, però de saber que la violència pot aparèixer. Llavors, jo us proposo i d'alguna forma us faré arribar, no sé encara com, és a dir, aquest vídeo jo el penjaré, com a mínim ja buscaré on, però jo el penjaré, suposo que a YouTube, i el penjaré també a la meva pàgina web, danielgavarro.com, i penjaré alguns materials en PDF perquè els pugueu baixar, ¿vale? I segurament també l'enviarem al CRDP perquè us els puguin enviar i aquest tipus de coses, però bueno, el que estic prometent és que us enviaré un model de carta per si voleu enviar a les famílies de la vostra... Si la podeu adaptar i enviar-la a les famílies del vostre centre. És una carta molt senzilla, que lògicament heu de pactar com a escola, com a claustre, en el que es ve a dir alguna cosa com nosaltres, els profes d'aquest claustre, també hem estat alumnes, i quan érem alumnes, a vegades a les nostres classes hi havia situacions de violència i sabíem, i tots els nois i les noies de la classe ho sabien, però els profes no. I a vegades es feia la vista gorda. Això no pot passar. I no voldrem que passi en aquesta escola. Estimada família, us escrivim perquè sapigueu que nosaltres apostem per una escola de violència zero. Nosaltres abordarem... M'explico? Aquesta és la idea fonamental. I és una idea que jo suggereixo que la feu... La podeu enviar amb una carta, amb un mail, amb un WhatsApp, la podeu fer saber a la reunió de principi de curs, de final de curs. Com que ara estem a meitat de curs, doncs igual valdrà la pena fer-la enviar per correu electrònic o pel missatge que vulgueu. Però és molt important que les famílies sàpiguen. I amb aquesta mateixa carta sàpiguen que estem treballant, que ens importa aquest tema. I que sàpiguen que no ens limitarem a... ajudar la víctima. També ajudarem la persona agressora. Perquè el vostre fill o la vostra filla pot ser agressor i necessitarà ajuda. Però també ajudarem a la resta de la classe perquè no volem que el seu silenci els faci còmplices. I per tant, aquesta idea la transmetem. Perquè jo crec que és molt important que els 5 actors prenguin part. Els impliquem. Permeteu que passem a un punt següent i disculpem-me que avui vaig una mica com una metralleta, pam, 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 però és per posar les coses quadriculades al seu lloc, ordenades, i la setmana que ve poder abordar eines concretes de prevenció. Doncs el següent pas és entendre de quina manera els alumnes, les alumnes, aprenen a fer bullying. Perquè fer bullying, fer maltractament, és un aprenentatge. I bàsicament, és un procés en el qual hi ha 4 fases. La primera fase és en la que jo no tinc ni idea de com resoldre el conflicte.
I com que no tinc ni idea, igual que no sé llegir, no sé escriure, no sé multiplicar, no sé fer equacions, doncs faig el que em sembla. I a vegades la forma de fer el que em sembla és treure'm l'angoixa que tinc dintre agredint algú. És a dir, que la primera fase és falta d'aprenentatge. O a vegades simplement és seguir una idea molt poc sàvia que em diuen a casa de si tens un problema, pega. I com que ja m'ho han dit, doncs jo penso que pegar és una forma adequada de resoldre problemes, que no la és. La segona fase és que tendeixo a repetir-ho. Si no s'aborda, si no em donen un recurs perquè jo pugui resoldre els meus conflictes, tendiré a actuar de la mateixa manera. Per tant, el segon pas és repetició. I el tercer pas és boc expiatori. És a dir, a la millor resultarà que trobarem una persona o un grup de persones i quan els hi paguem, els altres riuen. O quan els insultem o ens en riem, els altres no ho veuen tan greu perquè és gorda, perquè és torpe, perquè és negra, perquè és gitana, perquè és palla, perquè el que sigui. I llavors jo ja hauré après a agredir. I aquest és el tercer pas, el boc expiatori. I el quart, la persona agredida s'autovictimitzarà. Es dirà, si em passes que tinc la culpa. I això el que farà és que serà un cicle que s'anirà repetint d'una forma més o menys continuada i nosaltres no tenim, en fi, continuarà allà i si no ho abordem això es continuarà, no? Molt bé. Sí, i ara hi ha unes quantes persones que diuen que han arribat tard, doncs jo per les persones que han arribat tard els hi poso el formulari al chat perquè puguin posar el seu nom, el seu cognom i tal, i els hi puguin donar l'acreditació si venen els 4 dies que donen una acreditació de 4 de 6 hores. I hi ha la persona pel chat que m'havia demanat el PowerPoint, diu, no cal, ja veig que és només un guió, per tant no cal el PowerPoint, no? Perquè les coses que siguin extres, com aquesta carta pels pares i les mares, perquè l'adapteu jo us l'enviaré en PDF, vale? I us la faré arribar d'alguna manera. Mireu, jo no hi crec gaire en això d'alguns senyals d'alerta en l'alumnat, però és que, clar, tots els experts insisteixen, doncs jo ho diré, però ho diré dient que no hi crec gaire, per un motiu molt simple. Perquè aquests senyals d'alerta, clar que poden venir perquè resulta que el nostre alumnat està patint assetjament, però pot venir per moltes altres coses. Per tant, només és un senyal d'alerta perquè nosaltres ens hi fixem. I jo parlaria d'una sèrie de coses molt simples. Crida l'atenció quan un alumne, a l'hora del pati, procura posar-se sempre a prop del profe. I no s'allunya de l'adult gens. I més si abans s'havia allunyat. Això és un senyal d'alerta. Un altre, si resulta que últimament perd molt de material, o se li espatlla, o se li trenca. Òbviament, si de tant en tant té cops. És un altre senyal d'alerta que posi excuses per no anar a l'escola, que vulgui canviar de centre, que tingui tristesa, apatia, depressió. Però no és l'únic motiu, eh? Podria passar, per exemple, que aquest alumne, jo què sé, estigués patint abusos sexuals amb el seu entorn familiar. I els símptomes serien els mateixos. De què s'entén? Així doncs, nosaltres simplement estem al cas. Estem al cas. Però no ho donem com que és inevitable. Si passa això, és que passa l'altre. No? Òbviament, moltes vegades mostren angoixa, mal de panxa durant els matins, insomni, moltes vegades. I sobretot tenen una gran pèrdua d'autoestima i una gran culpabilitat. Se senten menys que els altres. Parèntesi, no és el tema d'aquest curs, eh? Però com que he mencionat lo de abusos sexuals, per mi hi ha una frase que és màgica. No és meva, és d'una psicòloga que es diu Pepa Horno. Ella diu que val la pena que els nostres alumnes un dia amb naturalitat els diguem, mireu, a sota la vostra roba interior només us toqueu vosaltres i quan sigueu gran qui vulgueu.
Si us passa, digueu-m'ho. A sota la teva roba interior només et toques tu i quan siguis gran qui vulguis. Si et passa, si algú abusa de tu, digues-m'ho. Llavors, clar, el fumut és que si t'ho diuen. El fumut és si t'ho diuen. Bé, bueno, més fumut seria que no t'ho diguessin. Però vull dir, el fumut és si t'ho diuen perquè llavors tu has d'activar un protocol. Però, és que abans parlàvem de que el silenci genera culpa? Doncs el silenci genera culpa. Si nosaltres no parlem d'abusos sexuals, el nostre alumnat se sentirà culpable si els viu. Per tant, aquesta frase pot salvar amb alguns alumnes d'un patiment absolutament inútil i cruel. Molt bé. Arribats aquí, jo diria que el que cal és que nosaltres fem un pacte perquè la nostra sigui una escola segura. És a dir, el pacte per fer una escola segura seria: mirem aquest vídeo tota la gent del claustre, ens diem, ostres, però això és veritat, nosaltres hem d'abordar aquest tipus de violència, no el podem deixar passar, no podem donar part més. Vinga, avisem a les famílies, els enviem una carta, els diem que això nosaltres no podem fer i a partir d'aquí comencem amb accions de prevenció que les integrarem dintre de la llengua, les integrarem en tutoria, les integrarem en mates, les integrarem en coses per no sobrecarregar-nos de feina, però tindrem l'antena ben posada. Aquesta és la invitació que us faig. No sé si tindreu èxit, però a la vida no estem obligats a tenir èxit. Estem obligats a intentar-ho. I quan jo dono el meu màxim, jo sé que estic fent el que em toca. I per tant, dormo tranquil. Per anar tancant aquesta visió global que és aquesta primera sessió, dir-vos que hi ha tres grans enfocaments molt, molt... Hi ha tres grans enfocaments en aquesta... per tractar ara m'entrebanco. Perquè he vist una persona que preguntava de quin vídeo estàs parlant, d'aquest. Això està sent gravat. I això és el que penjaré. Vale. Pues ja està. Pues hi ha tres enfocaments per tractar el bullying. Un és el legalista. El legalista és, si fas això, et passarà allò. Si fas això, hi ha aquest càstig. I està bé, que nosaltres ho tinguem clar, eh? Està bé. Està bé, a més a més, que siguin explícits, que siguin pactats. És fantàstic, és meravellós. I està bé, a més a més, que siguin graduals. Està bé, està bé. Però és insuficient. És clarament insuficient. Perquè hi ha alguns infants, alguns adolescents, que es tornen, com dir-ho, creen anticossos als càstigs. Llavors, els castigues perquè han maltractat, passa el càstig i maltracten. Els castigues i maltracten. Els castigues i maltracten. Realment no estàs anant al fons de la qüestió. I l'infant que està o l'adolescent que està sent agredit ràpidament ho veu, aprèn i deixa de demanar-te ajuda. Perquè el que tu faràs no serà útil. Jo no dic que no sigui important. És important, sí, però no és suficient. Ho dic perquè en les coses es queden aquí. Et faig un parte, com que és el tercer parte, passem al nivell 3, com que és el... M'explico? I pues està bé, però és insuficient. Un segon enfocament és l'enfocament moralista, que també està bé, però també és insuficient, perquè han de ser els 3 alhora. El moralista és que no te n'adones que no està bé. Però deus, és que vull dir, els hi fots la moralina, que està bé, que ho has de fer. Perquè tu has de fer una reflexió per què està malament. Has d'ajudar que vegin quins són els nostres valors. Has de verbalitzar-ho. I això és adequat. Però és que veieu que és clarament insuficient? Així doncs, ens queda un altre, no? Un altre enfocament que és l'humanista. L'enfocament humanista el que busca és que sigui l'alumne que canviï. Totes les accions i les activitats de prevenció i d'actuació que parlarem en les altres 3 dilluns van des d'aquesta perspectiva. És a dir, com jo puc créixer en empatia. No perquè tu m'ho dius, sinó perquè jo ho visc. La pena d'aquest enfocament és que és més lent.
La pena d'aquest enfocament és que tu no tens el poder. És a dir, amb els altres dos tu tens el poder. T'aplico la llei i t'expulso, fin. Et foto la bronca i ja te l'he fotuda. Ja està, ja he incomplert. Però l'humanista és, jo voldria que tu canviessis, però que tu canviïs no depèn de mi. Per la qual cosa jo faig una feina que sé que és de mig o de llarg recorregut. Perquè fixeu-vos que la nostra feina és una feina absurda. Jo, a vegades quan explico, però és que és veritat. La feina de docent és absurda. Tu has de fer que hi hagi una sèrie d'alumnes que aprenguin coses de coneixement, però també d'actitud, però no pots aprendre per ells. Així que és com si fossis, jo què sé, un fuster, una fustera que fa mobles, un ebenista, i depenent de l'humor de la fusta pots fer la taula o no. Pues vaja, vaja. És una feina una mica així. Però des de la meva perspectiva, aquesta és la clau. On nosaltres aconseguim que els nostres alumnes entenguin que ells no maltracten a ningú perquè ells no volen maltractar, perquè ells tenen uns valors, perquè ells volen ser la persona que volen arribar a ser i amb els seus actes ho volen demostrar, o si no, d'alguna manera, estem perdent el temps, no? Tot i així, no dic que no s'hagin d'aplicar els altres dos, s'han d'aplicar els tres a la vegada, eh? Que jo crec que s'entén amb claretat. I per anar tancant, quedarien tres punts que acabarien de donar un marc teòric on situar les eines pràctiques de les tres setmanes que queden. I són els... D'entrada m'agradaria parlar de quatre errors habituals. Un d'ells, ja l'he dit, trivialitzar l'assetjament. Són coses de canalla. Quan jo era petit, a mi també m'ho feien. Això és normal. Eh que s'entén? Pues pot ser, mira, jo diria que pot ser habitual, però no és ni mig normal. Dos, el segon gran error. Oblidar-se d'alguna de les parts. Centrar-se en l'agressor, centrar-se en l'agressor i en la víctima. Centrar-se en l'agressor i en la víctima i el grup, però oblidar les famílies, però oblidar la resta de docents. Aviam, d'entrada farem el que puguem, eh? I a mida, a poc anirem afegint. Un altre error que és... Moltes vegades es fa sense adonar-nos, eh? Òbviament, no es fa amb mala llet, eh? Es fa de forma inconscient. És culpar la pròpia víctima. Que si no fossis tan pesat, cal que vinguis vestit així sempre? És necessari que facis servir el teu nom de noia en lloc del nom de noi que és el que t'han batejat, rei meu? Són formes subtils o poc subtils de culpar la víctima. I un altre error habitual és quan a vegades les víctimes comencen a agredir, fer la vista grossa. Per mi és un error greu que a vegades succeeix, no? Perquè pobre, ha patit tant, és normal que ara hagi fet això. I sí, és normal, però ha d'aprendre a no fer-ho. Llavors, un, dos, tres, quatre. Bueno, a mi m'agradaria, en els dos últims punts del dia d'avui, donar-vos unes eines per fer aflorar la violència. No us preocupéssiu. Aquestes eines jo us les enviaré en PDF també. Vale? O sigui, que calma. Ara només les menciono. Primera eina. Per fer aflorar la violència has de trencar la idea del xivato. Perquè mentre la gent cregui que si jo dic una cosa seré un xivato, callaré. Així doncs, us enviaré el link a un vídeo que dura 5 minuts, que el podeu mirar a classe si voleu, o el podeu mirar vosaltres i després explicar-vos com us doni la santa gana, en la que s'explica com trencar la idea de xivato. Bàsicament s'explica que hi ha secrets bons i dolents. Els secrets bons, quan es trenquen, es multiplica l'alegria. Per exemple, si jo estic preparant una festa d'aniversari per un company i li dic, t'estem preparant una festa sorpresa,
ostres, bocazas, perquè has impedit que quan es faci la festa l'alegria es multipliqui. Per tant, aquest era un secret bo, home, s'havia de guardar. En canvi, els secrets dolents bàsicament són tres. Bàsicament s'ha de tenir clar que quan hi ha tres criteris que es trenquen, no és un secret, l'has de venir a explicar. Un, quan algú et diu això que ha passat entre nosaltres no ho pot saber mai ningú. Vine i explica-ho, perquè gairebé segur que darrere d'aquí hi ha abusos sexuals. I això els hem de dir als infants, als adolescents, als joves. Perquè és absurd que hagi passat alguna persona, hagi passat alguna cosa amb una persona i no hi hagi cap persona adulta que ho pugui entendre. I si cap persona no ho pot entendre, vol dir que t'has posat en perill. No és un secret, t'has posat en perill. Vine, demana ajuda. Si et diuen, ningú pot saber això, no ho pots explicar a ningú, vine a explicar-ho, perquè si no et poses en perill. Segona norma. Quan un secret et fa patir, explica'l, perquè ningú té dret a fer-te patir. Tercera norma i última. Quan veus que un secret, una cosa que ningú no diu, una cosa que tu saps, però els altres o algun no, qui ho podria resoldre no ho sap. Quan veus que algú pateix, explica-ho. Perquè a la nostra escola no només volem que tu no pateixis, volem que no pateixi ningú. Llavors us enviaré aquest vídeo i moltes vegades quan això ho parlem amb els alumnes, de cop i volta comencen a aflorar alumnes que diuen és que a fulanito li passa això. Perquè el que nosaltres hem de fer és fer aflorar la violència, que moltes vegades de la qual no som conscients. També us enviaré una adaptació d'un test per si el voleu passar als vostres alumnes. És un test que té dues parts, molt curtet, eh? La primera és, això li passa a algú aquí, per exemple. Hi ha algú de la classe a qui l'ignorin sovint? Aquí. Qui? Aquí estan ignorant. Hi ha algú de la classe que insultin? Aquí. Hi ha algú que li trenquin coses? Aquí. M'explico? Llavors això ho fem aflorar. I després, a sota, la mateixa enquesta pregunta, ets una bona companya? Ets un bon company? Llavors pregunta coses perquè sàpigues si tu ets una bona... Perquè a vegades la gent no se n'adona. És que era una broma. I quan ho veuen allà i en parlem, de cap i volta se n'adonen que de broma no en té res, perquè sigui broma hem de riure tots i hi ha un que no riu. I aquesta idea és molt important, perquè sigui broma hem de riure tots. I si hi ha un que no riu, no és broma. També us suggeriré que una forma de fer aflorar la violència és que podeu fer algun cop un sociograma. I si creueu el test amb el sociograma, veureu moltes coses. Ara, per sort, hi ha una sèrie de programes informàtics que poses el resultat del sociograma i et donen un mapa. Llavors pots veure si algú està aïllat. O pots veure alguna persona, per exemple, que la gent li està fent bullying i pots veure si hi ha alguna persona propera, que és mínimament líder, que podria estar al seu costat i la podria ajudar. Però això ja passa al que explicarem la setmana que ve, ¿vale? Amb recursos i eines pràctiques. Però del sociograma em sembla molt important. I finalment, jo els diria als infants, als adolescents, que expliquessin a quins llocs de l'institut hi ha violència. El pati, el vestuari, és a dir, que féssim en la mida del possible una mena de foto de llocs on podria haver violència. I és el que nosaltres els demanem, d'alguna manera. Durant aquesta setmana, busquem una forma de recollir, hi ha algun lloc del pati, a vegades al lavabo, a vegades entre classes, a vegades quins són els llocs de perill d'aquesta escola. Llavors, si nosaltres hem pogut trencar la idea de Chivato, si nosaltres hem fet una feina en la qual hem pogut veure si són bons o no bons companys, si s'han adonat de que si callen són còmplices, a partir d'aquí no serem només els ulls de les profes. Totes les persones de l'escola, la gran majoria, ens ajudaran. Aquest últim apartat me'l saltaré perquè ara és l'hora, però no us preocupeu, perquè l'abordarem el proper dia, d'acord? Serà per on començarem. Però és que jo no el vull abordar només en dos minuts, perquè vull dir la frase
perquè us quedi clar per on començarem. A vegades, les escoles, sense adonar-nos, les institucions, exercim violència institucional contra el nostre alumnat. Nosaltres estem en contra de la violència contra el nostre alumnat, estem en contra del bullying, però què passaria si ens n'adonéssim que sense voler exercim violència institucional, per exemple, contra l'alumnat gitano o contra l'alumnat que té una orientació sexual no heterosexual? Llavors val la pena que nosaltres ens n'adonem en quines circumstàncies, sense adonar-nos, exercim violència institucional, perquè llavors l'eliminarem. Al principi, jo he dit que molta de la gent que agredeix, agredeix perquè està ferida. Algunes d'elles agredeixen perquè se senten agredides per la institució escolar. Descobrir si nosaltres estem agredint el nostre alumnat immigrant, el nostre alumnat bla, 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 ens ajudarà a tenir un lloc guai a la vida. Que carai, ens ajudarà a ser qui volem ser. Jo acabo de penjar ara i m'estic acomiadant, però em quedaré aquí la rato que calgui, eh? Però en realitat la sessió era d'una hora i ha acabat ara. Jo he penjat al chat un document on, si entreu, podeu posar el nom, el cognom, perquè si esteu a les quatre sessions us donin els punts corresponents. I deixo de compartir, deixo d'enregistrar